Molt bona tarda, molt benvingudes i molt benvinguts en aquesta sessió, en aquesta conversa que tindrem a l'ESMUC en el marc de la segona Bienal del Pensament de Barcelona. Realment ens fa molta il·lusió participar per primera vegada a la Bienal del Pensament amb una qüestió que és fonamental per nosaltres, amb una dualitat que hem batejat com músiques polítiques i polítiques musicals. Us explico què farem i us presento les persones que hem convidat a parlar i a tocar aquesta tarda. Intentarem fer una primera hora de conversa amb tota aquesta colla de ponents que ara us presentarem. Un quart d'hora d'intervencions des del públic, tant per part vostra com per part de les persones que ens segueixen pel canal de YouTube de l'escola, a les quals dono també la benvinguda, i un darrer quart d'hora en el qual interpretarem tres obres de la primera persona que presentaré, que justament és la persona que no tenim en presència física a la sala, sinó que teniu presidint aquesta sessió, que és en Filippo del Corno. Buonasera, Filippo. Buonasera a tutti. Filippo del Corno és el regidor de Cultura de l'Ajuntament de Milà i el compositor del qual escoltarem tres obres aquesta tarda. Amb ell tenim l'Eduard Resina, a la seva esquerra, que és el cap de composició, de teoria, composició i direcció de l'ESMUC, de l'Escola Superior de Música de Catalunya, que és compositor, que és acadèmic, i que a més va ser decisiu a l'hora de bastir i articular un centre d'educació musical, la pròpia ESMUC, que pivotés sobre altres línies de treball que no les que eren tradicionals a casa nostra. Segurament tindrem temps després per parlar de si els models de docència participen, intervenen o no en les creacions polítiques o les polítiques en relació a la creació. Gràcies, Eduard, per acompanyar-nos. Una altra compositora, a l'altra banda, l'Itziar Viloria. L'Itziar, que està acabant en aquest moment, en aquest curs, els estudis de composició a l'escola, que a més havia començat Belles Arts abans de fer música, que tindran l'oportunitat d'escoltar-la parlar de quina és la seva manera de compondre, de per què fa òperes i de quina manera, i sobretot de quines estratègies compositives utilitza, més tradicionals o menys, per expressar-se artísticament i potser políticament. Gràcies, Itziar, per acompanyar-nos. Feu així perquè... Molt bé. Al meu costat, la Maria Salat. La Maria Salat, graduada de Pedagogia el curs passat, però que a més continua els seus estudis en el màster de recerca, molt orientada a preguntar-se per qüestions de gènere en el nostre entorn musical. Avui fa un doble paper, perquè ens acompanya en la conversa que tindrem aquesta primera hora i a més tocarà el clarinet en les obres del Filippo del Corno que podrem escoltar al final. Gràcies, Maria. I al meu davant, a l'altra banda, en David Albert, el cap d'interpretació de música clàssica i contemporània, instruments orquestrals de l'Escola Superior de Música de Catalunya. Crec que hi ha poques persones en el món que tinguin un títol tan llarg com aquest. En David Albert el coneixeu tots segurament, ja sigui com a flautista, ja sigui com a creador, impulsor i director artístic del grup instrumental Barcelona 216, a través del qual molta gent de la meva generació vam descobrir la música contemporània i ens hi vam apassionar, és a dir, que aprofito públicament per agrair la tasca del 216 pel nostre creixement musical, que a més va ser membre del plenari del CONCA, del Consell Nacional per la Cultura i de les Arts, i que per tant té aquesta doble mirada d'intèrpret, d'acadèmic, de gestor i també d'ordenador
o com a mínim de ser consultat per ordenar les polítiques culturals del nostre país durant una època. Però no som prous, perquè en Filippo del Corno no entén el català, malauradament. Nosaltres intentarem entendre l'italià i hem demanat en el Marc Heilbronn, el nostre professor de fonètica italiana, que ens ajudi amb la traducció. I a més, deixeu-me fer una clocada d'ull. Jo crec que tenia molta gràcia en una conversa sobre músiques polítiques i polítiques musicals tenir el nostre president del comitè d'empresa articulant la conversa. És a dir, que si em deixes que ho digui, t'ho agraeixo doblement, per estar sempre a disposició de l'escola. És una cosa que t'agraïm molt. Jo crec que totes i tots els que treballem a l'escola, però a més per tenir aquest compromís amb estar el que convingui a cada moment. Gràcies, Marc, per ajudar-nos. Dit tot això i intentat fer l'esquema global del que farem, us deia fa una estona que partim d'aquest joc de paraules, no? D'aquest joc de paraules de músiques polítiques i polítiques musicals, que partim en el territori de la música, en un territori on normalment n'hi ha uns que parlen de música i n'hi ha uns altres que fan la música. No? Si us hi fixeu, tenim a l'escenari els que la feu, la música. No? Tenim les intèrprets, tenim les compositores, els que dirigiu els conjunts instrumentals, els que feu la creació. I en el nostre entorn, de fet, de música en solen parlar uns altres perfils. Els perfils dels musicòlegs, el Marc ho és, de fet, els gestors, les gestores, els pedagogs, aquí tenim una tibada amb la Maria, però poques vegades els creadors i les creadores o els intèrprets tenen jo no sé si dir-ne l'oportunitat o la inclinació a parlar de música. Aquesta setmana repassava les conferències que feia que va fer Berio a Harvard i que estan molt ben publicades, de fet, i acaba l'última conferència de les 5 i diu, i amb això m'acomiado, diu, estic molt agraït per l'experiència de les nostres trobades que m'han dut a formular pensaments i temes que d'una altra manera haurien quedat ocults entre les notes en les planes del meu treball en la música. Per tant, avui tindrem l'oportunitat que les creadores i els intèrprets i els creadors pugueu posar en paraules allò que segurament sempre sol quedar ocult en la música que feu. Tres blocs. A veure si ens podem endreçar el temps amb aquests tres blocs, perquè jo parlo ara i no parlaré més, no patiu. Tres blocs. Un primer bloc, m'agradaria que expresséssiu la vostra opinió o el vostre posicionament en relació a les polítiques musicals. Amb una primera pregunta, que és per qui fem les polítiques musicals? És a dir, les fem pel sector? És a dir, les fem per les persones que es dediquen a la creació o a la interpretació o a la intermediació, o les fem per garantir i incrementar els drets de tota la comunitat. I en aquest sentit hi ha col·lisió, per exemple, en casos com en Filippo del Corno, que és alhora creador i és alhora garant dels drets, com a mínim, de la ciutat de Milà en matèria de les polítiques culturals. És a dir, aquest seria un primer bloc que m'agradaria que els explico tots tres i després hi anem, que en Filippo ens prengués la paraula en primer terme. Un segon bloc, que seria creació i política. Quina relació hi ha? És a dir, quin posicionament teniu els creadors i les creadores en relació a en què es tenyeix de política el vostre acte creatiu? En què es tradueix? M'agradaria molt que personalment expliquéssiu com us posicioneu davant d'aquesta qüestió.
qüestió. I en tercer lloc, un tercer bloc, que voldria hibridar aquests dos primers blocs, que seria quan la creació, quan la interpretació és política, quina reacció té el poder institucional o no davant d'aquesta creació política. I per tant, què té subsidi i què no en té, quins són els criteris de subsidiar, a què es dona suport o no. És a dir, que aquest m'agradaria que fos un tercer bloc molt més aterrat a la vida quotidiana. Així doncs, si us sembla, establim un ordre, que pot ser espontani, si em feu així, interveniu directament, si no, especialment a la primera ronda, m'agradaria anar-vos donant les paraules i sobretot que la primera la tingués el nostre convidat especial, en Filippo del Corno, des de Milà. Allora, la prima domanda va rivolta proprio a lei, intanto lei è compositore da una parte e nel suo lavoro nel comune di Milano. La prima domanda sarebbe molto semplice, proprio per iniziare il dibattito. Le politiche musicali, le politiche culturali si fanno per il settore musicale, per il settore della creazione o si fanno per tutti i cittadini? Qual è l'obiettivo? Grazie, buonasera a tutti e grazie per questo invito. Mi spiace molto non poter essere a Barcellona con voi fisicamente e spero ci sia presto un'occasione. E risponderò a questa prima domanda, che è molto chiara e anche molto precisa, spiegando il mio punto di vista. Io credo che le politiche culturali debbano innanzitutto favorire l'incontro tra la comunità cittadina e la cultura e quindi devono facilitare la possibilità che i cittadini hanno di incontrare la musica, il teatro, la danza, la letteratura, tutte le espressioni artistiche e culturali. Facilitare è il verbo per me più importante per capire qual è l'obiettivo delle politiche culturali, cioè fare in modo che sia possibile e facile per la comunità cittadina avere occasioni di incontro con le espressioni artistiche e culturali. Io credo che in nessun modo il compito della politica sia quello di indirizzare gli artisti verso un certo tipo di espressione. La politica deve garantire la massima autonomia e la massima libertà di espressione agli artisti, agli esecutori, a tutti coloro che sono operatori culturali. E lo stesso deve garantire la massima libertà anche al pubblico e alla comunità di scegliere di fatto che cosa possa essere per loro interessante, ma deve fare in modo di facilitare questo incontro, di creare le condizioni migliori affinché questo incontro sia possibile. E allora noi dobbiamo soprattutto indirizzare le nostre politiche, o almeno così abbiamo fatto a Milano, per evitare ogni forma di esclusione alla cultura. Oggi esistono tante forme di esclusione alla cultura. C'è un'esclusione economica, c'è un'esclusione urbana, c'è un'esclusione sociale. Economica è quando la cultura è inaccessibile per il prezzo di accesso appunto alle manifestazioni culturali. L'esclusione è urbana quando tutto magari avviene soltanto in un quartiere della città e coloro che vivono in altre parti della città fanno fatica a accedere all'offerta culturale perché appunto è concentrata troppo al centro della città. E poi c'è l'esclusione sociale, molte comunità presenti nella città si sentono socialmente escluse dalla possibilità di avere un incontro con la cultura. Allora il primo obiettivo delle politiche culturali invece è quello di essere inclusivo, di fare in modo che tutti si sentano inclusi nell'offerta culturale e di fare in modo che tutta la città possa sentirsi a proprio agio nel momento in cui ha l'opportunità di incontrare e di sperimentare appunto la cultura e le espressioni culturali, artistiche e musicali. Per quanto riguarda la musica, io vorrei citare due programmi che abbiamo realizzato a Milano negli anni in cui io sono assessore che chiariscono come ottenere questo obiettivo.
Il primo programma si chiama Prima Diffusa. Voi sapete che il teatro più importante della città di Milano è il Teatro alla Scala. Il Teatro alla Scala tradizionalmente apre la propria stagione, inaugura la propria stagione il 7 dicembre, che è il giorno di Sant'Ambrogio, che è il patrono della nostra città, il santo patrono della nostra città. Fino a alcuni anni fa, questa serata di inaugurazione era una serata molto esclusiva, perché di fatto potevano entrare nel Teatro alla Scala per assistere alla prima, naturalmente i rappresentanti istituzionali, il Presidente della Repubblica, il Sindaco, i più importanti imprenditori della città. Insomma, era considerata una serata esclusiva. Noi abbiamo provato a rovesciare questo principio e a far diventare invece la prima della Scala una serata inclusiva. Come? Abbiamo collegato attraverso diversi schermi messi la città. Un attimo, abbiamo perso il collegamento. Come si è fatto? Come si è fatto? Come si è fatto? Proprio la prima della Scala, che si è perso giusto lì il suono. Abbiamo messo degli schermi in tanti luoghi della città diversi, sparsi davvero in tutta la città, dove l'opera è stata trasmessa in diretta, e quindi nei teatri dei quartieri, nelle associazioni culturali, negli ospedali, anche nei luoghi, diciamo, della sofferenza, come le case di accoglienza. La prima della Scala è diventata un avvenimento, un'iniziativa che tutta la città ha potuto condividere, perché ha potuto ascoltare insieme. E questo è stato un modo per far sì che tutta la città si sentisse in qualche modo invitata a partecipare alla prima. Certo, non è entrata nel teatro, ma questo non è possibile. Il teatro contiene 2.000 persone e la nostra città è abitata da più di 1 milione di persone. Ma tantissimi sono stati i luoghi, e sono ancora i luoghi, in cui la prima della Scala viene trasmessa in diretta, e tante sono le realtà in cui si può condividere questa esperienza. Accanto alla prima della Scala voglio citare un altro programma che abbiamo sviluppato in questi anni. È un festival che si chiama Piano City, Piano City Milano. Anche in questo caso abbiamo deciso di realizzare, nell'arco di un weekend nel mese di maggio, tantissimi concerti a ingresso gratuito per pianoforte in tanti luoghi della città che tradizionalmente non sono dedicati alla musica, e quindi concerti nei parchi, concerti nei mezzi pubblici di trasporto, nelle stazioni della metropolitana, nei musei, ma anche nelle piccole associazioni culturali, nelle scuole, negli ospedali. E per un weekend l'intera città risuona di questi tanti concerti per pianoforte. E in questo modo abbiamo reso possibile un incontro con la musica. Tante persone hanno magari ascoltato per la prima volta nella loro vita il suono del pianoforte dal vivo. Hanno ascoltato per la prima volta nella loro vita un pianista che suonava Chopin o Beethoven o Mozart. Tante persone per la prima volta nella loro vita hanno incontrato la dimensione dell'ascolto della musica come qualcosa che si condivide insieme ad altre persone, appunto, ascoltando un concerto. E allora questo è un po' come seminare, cioè gettare tanti semi per fare in modo che davvero le politiche culturali permettano l'incontro e sviluppino una facilitazione di rapporto, di relazione tra la comunità cittadina e gli artisti. Questo è importante, senza interferire in alcun modo nella libertà che gli artisti hanno di pensare e sviluppare i loro progetti, ma facendo in modo che i loro progetti possano essere conosciuti e possano essere incontrati dal maggior numero di persone possibili, soprattutto da coloro che tradizionalmente sono esclusi dalla cultura. Noi dobbiamo lavorare, e le nostre politiche culturali in questi anni si sono rivolte a questo obiettivo, affinché la cultura sia un grande
strumento di inclusione sociale. E credo che proprio in questa fase, che è una fase molto particolare che stiamo attraversando per le tante restrizioni che abbiamo nel nostro comportamento quotidiano e dobbiamo praticare quello che il nostro governo definisce giustamente il distanziamento fisico, noi però dobbiamo andare avanti con questi programmi promuovendo invece il riavvicinamento sociale, e cioè sviluppare altri progetti affinché la comunità cittadina si senta socialmente unita e vicina proprio grazie al fatto che condivide esperienze culturali, musicali, teatrali, letterarie, artistiche. Molto bene. Grazie. Gia, che tens a dir? És massa violent dir tu així? Perquè jo podria preguntar-li coses sobre el que ha dit, però em sembla que és millor que us doni la paraula i després li pregunto algunes qüestions que potser traieu vosaltres mateixos, no? Sobre quina cultura per aquí, etc. Vale. No sé per on començar, però partint del que ens ha explicat el Filippo, veig una mica la figura del gestor cultural i el programador molt present, no? O sigui, la persona o les persones que trien aquesta programació, aquests projectes, quina música s'escolta, on, quan, a l'espai públic, per exemple, com ha dit, o tal, bueno, això parteix també de les maneres d'escolta que el públic té. O sigui, això respon a una demanda real de l'estil musical. La gent del carrer se sent com es diu, identificada amb aquesta música. Bueno, a partir d'aquí m'agradaria parlar d'un concepte que es diu càmera d'eco, ¿vale? Que avui dia, que també ha fet aquesta referència al Filippo, tenim la informatització molt, molt present, no? El model Netflix o tal. Nosaltres triem tot el contingut que volem veure i això el que fa és també que entrem en unes bombolles petites de contingut i acabem consumint només el que volem escoltar. Per tant, vull destacar la responsabilitat que ara mateix tenen els programadors, els comissaris, els gestors culturals, també de moldear aquesta escolta, perquè després nosaltres igual anem a un concert i veiem una programació que moltes vegades es repeteix cada any, perquè això respon a unes demandes també econòmiques, no? Bueno, la recaudació, el que sigui, i vull posar també la responsabilitat aquesta de la nova creació, que ara està molt, bueno, no sé si dic molt bé, crec, però les institucions estan apostant en teoria per això, però el fet de no fer una programació amb un discurs fa moltes vegades que només es facin uns cupos, no? que al final el que ens ha passat molts anys, es veu a l'auditori per exemple, està l'obra de Turn de la nova creació posada amb el Beethoven de Turn, que era l'estat, no? Aquí què passa? Com respon la gent? Doncs molt negativament, perquè els estem com, se senten com obligats a escoltar algo que no volen escoltar. Per això sí que crec que necessitem fer, bueno, autocrítica el primer i després sí que pensar aquests projectes d'una manera més des de, sí, bueno, com es fa al teatre, per exemple, amb la resignificació de les obres,
tenir un discurs, no, amb una programació. Per què posem aquesta música en aquest lloc, en concret, aquest dia en concret? No sé, com fem que la gent comenci a estar, bueno, sí, a que es senti identificada amb un tipus de música més urbana o més culta? Bueno, deixo aquí. Jo crec que després podrem fer les tornes, eh? Perquè segurament, igual el Filippo del Torno no ha entès tot el que deia l'Edgier, però segurament tu després pots ajudar perquè podem tornar-hi. Maria, quina és la teva posició davant d'aquest repte de les polítiques culturals i de qui s'adreça? Jo penso com l'Edgier bastant. Afegiré una cosa, i és que he sentit parlar d'exclusivitat, hem sentit parlar d'una cosa que normalment és exclusiva i que el fet d'obrir-ho a tothom ho fa inclusiu, no? Jo crec que en part sí, està clar, però hi ha un factor que estem deixant enrere, i és que no només haurien de ser gratuïts, sinó que haurien de ser interessants, haurien de ser una programació que la gent volgués dedicar-hi temps, que la gent que normalment no hi dedica temps i volgués dedicar temps. I de fet, si ho pensem, això ve d'una cadena de segle i mig d'exclusivitat, no? Si els llocs on es fa aquesta música, parlant de la música que es fa a l'auditori, per exemple, són representatius d'un tipus d'estrat social, per què de sobte deixaran de ser-ho només per obrir-ho a la gent, no? Per això jo tinc molt clar el que penso en aquest aspecte, i crec que la base és l'educació, com amb tot. Hi ha una base molt forta de l'educació, hi ha d'haver una normalització cultural, igual que hi va haver una normalització postlingüística, hi ha d'haver una normalització cultural i musical en aquest aspecte, que està molt deixat de banda, i la gent no s'ha de sentir com que anar a l'auditori o al Palau de la Música és un acte burgès, especial. Ha de ser un acte que no només sigui gratuït, sinó que la gent vegi normal, natural, per la classe d'on formen part, no? Ja que no podem eliminar les classes socials, doncs eliminem, no, les diferències de classe. I, bueno, repeteixo, crec que és molt important, doncs, fer polítiques que visibilitzin que hi ha una exclusivitat, una diferència, però que hem de tenir molt clar que no només canviant el que es programa, canviant el preu de les entrades, aconseguim que vingui la gent que pensem que no ve pel tema de diners, no? Que no és només, perquè com tots sabem, tothom té prioritats, i si la teva prioritat no és anar a veure el K21 de Mozart a l'auditori, potser et compres unes Adidas, no? Vull dir, potser et ve més de gust això. I res, això és el que... Després seguim amb això. Eduard, jo diria amb el mateix tema, eh? Perquè segurament hem parlat molt dels públics, però... No, el mateix tema aquest, no? Aquest bloc. Sí, bueno, anant a la divisió que tu feies entre els sectors o la gent, jo no, és a dir, primer, què és un sector? Es parla a vegades de les indústries culturals, però això inclou el creador, els productors, tota la maquinària comercial que podria haver-hi al darrere, etc. Per tant, en si mateix segurament es podria desdoblar molts elements d'aquesta categoria. I després, posar d'altra banda els usuaris, clar, el problema és quan, diguéssim, els sectors, els usuaris estan, com deia Filippo, estan allunyats i s'ha de facilitar d'alguna manera. Estic molt d'acord amb el que deia la Maria, que no és només una qüestió econòmica. És a dir, hi ha actes o hi ha concerts o que poden ser cars, l'adquisició de les entrades, hi ha altres que són molt econòmics i hi ha que són gratuïts. I sincerament no sé si una entrada a cert concert costa més que una entrada al camp del Barça, i en canvi s'omple, vull dir que no. Clar, no. Segur que hi ha uns elements econòmics que poden a vegades fer
facilitar o l'accés, o si més no prioritzar l'accés a certes coses, però jo crec que no és només una qüestió d'aquesta mena. Hi ha una vessant, jo crec, formativa. Hi ha tipus de continguts que en certs països s'omplen i aquí no s'omplen, per exemple, doncs perquè ja no hi ha una formació cultural que és la que finalment permetrà l'accés a determinat tipus de cultura, si tens aquesta formació o no. Clar, aquí, aquest discurs de que la gent no entès, la gent del carrer, bueno, la gent del carrer som tots. Si jo aquestes categories de la gent del carrer, jo sóc una persona del carrer. I literalment vinc en tren i caminant al carrer i no ni tan sols porto cotxe. Som tots, és a dir, no. Perquè si no estem creant la cosa fictícia de que aquí hi ha un tipus de cultura que és artificial, que no interessa a ningú, no, hi ha cultures que són minoritàries per l'esforç que requereix accedir a entendre aquelles coses. Parlem, jo què sé, un llibre de filosofia, doncs evidentment no serà un best-seller mai de la vida, però això no vol dir que sigui menys democràtic o que tracti menys els problemes de la gent del carrer. Clar, quan ho portem cap aquí, ja estem parlant més que de cultura, estem parlant una mica de, si la gent interessa o no, ja estem parlant més d'oci, que és un altre concepte, que moltes vegades va lligat a la cultura, però seria una categoria molt específica. I sobretot si anem una mica la idea de que tot ha de funcionar sota demanda, si la gent interessa o no l'interessa, és veritat també el que deia l'Itriar, vull posar una obra contemporània a vegades al costat de Beethoven, és enxufar-la a la força. Jo crec que els cupos mai funcionen, en res. Forçar la gent perquè toca sempre és una mala estratègia per seduir. Però la idea de que s'hagi d'acoplar la cultura a una demanda a mi em fa patir, perquè entrem dins de la llei del consum, que s'apunta la gent, naturalment, que moltes vegades és també per comoditat. Aquí a Catalunya doncs sabem que precisament la tirar de la demanda i del consum en temes de llengua ens està matant la llengua, per tant, realment, jo no entraria mai en aquesta dinàmica de que s'hagi d'obeir a allò que la gent demana. Sí, de més formació. I en quant doncs, a aquesta dualitat sectors usuaris, jo crec que el que és bo, el que seria bo, és promoure el màxim d'oportunitats per fer qualsevol tipus de proposta artística amb absoluta llibertat, autonomia, com deia el Filippo, tot i que l'autonomia depèn que hi hagi oportunitats. És a dir, un artista sempre és autònom de fer les coses i deixar-les al calaix de casa seva, però l'autonomia realment ve quan, a més tens oportunitats després d'expandir-ho, de projectar-ho, etc. Per tant, jo crec que s'han de crear condicions perquè tota mena d'arts, de propostes, d'un tipus o l'altre arribin i després intentar facilitar aquest accés, sobretot a través de publicitar les coses i d'aquesta formació a nivell d'escoles, ja començant ben aviat. Bàsicament això, que per mi aquest encontre s'ha de trobar des de les oportunitats de projectar de tothom i la mínima interferència possible de les institucions i les polítiques i després de facilitar aquest accés a través de la formació de les persones. Són els dos elements clau. Gràcies, Eduard. David. Sí, jo abans d'entrar en el tema he caigut ara mateix, que primer agrair al Filippo del Corno aquesta música que ha escrit. Sempre està bé que els compositors escriviu i nosaltres podem tocar i in seco la seva obra. Però hi ha caigut que tant Guim Joan com Robert Gerard, dos compositors molt estimats en aquesta casa, també en el seu moment van exercir tasques polítiques. Robert Gerard va ser director general de música de la Generalitat i Joan Guim Joan va treballar per l'Ajuntament en programes de difusió de música contemporània, joves, etc., sempre vinculat a l'administració. Això em porta a una cosa que jo he pensat quasi sempre, que és que tots hem de fer política, sempre. No és militar en un partit, sinó és prendre decisions, ho fem tot el dia, però quasi mai pensem que siguin polítiques, ho som sempre. Això és molt important, perquè aleshores les coses ens les miraríem d'una manera diferent.
clar, tant la, tant l'Itzia com sobretot la, la Maria i la Blat també, el binomi educació i cultura en aquest país nostre no ha existit mai, o sigui, no s'han reunit mai el Departament de Cultura amb el Departament d'Educació. No hi ha una comissió permanent que hi hauria d'haver-hi de què es fa a nivell educatiu amb la cultura, que és, quina cultura s'ensenya i es practica sobretot dins de les aules. Ho sabeu, els que, bueno, tots ho sabeu. La plàstica de cadetes va duïda arrel, la música ja em ha desaparegut, etc. Cine, teatre, cine, dansa, tot això no existeix. Per això quasi ja és un discurs vell i em faig angúnia a mi mateix i us hauria de fer angúnia a vosaltres, perquè jo tinc més de 60 anys, i això segueix exactament igual. I en Joan i Gerard van fer tot el que van poder segons quines coses, però tampoc van anar molt enllà a centrar segons quins elements bàsics. El que deia l'Eduard, diferenciar oci i cultura. Ja fa temps que la vam perdre, aquesta. Quan estan posant l'obra del compositor que hem de tragar, perquè hi ha uns pesats com nosaltres que anem allà i el director li diem hem de posar compositors catalans a la programació, i acaben posant-lo per força. Un encàrrec que darrerament hem estat malament perquè tenen exalumnes d'aquesta casa, però moltes vegades dius en aquest senyor de 70 anys se li havia d'encarregar una obra que no pinta res, etc. Totes aquestes pràctiques que ens anem trobant ens han conformat amb el que estem, no? Quasi som com gent de mala vida els que ens dediquem a la contemporània, tenen més oportunitats, molt més mal pagades, però més sovint i més estimades pel públic, els del món del jazz, que van a tocar a clubs i llocs, que els de la contemporània, és una cosa esfraïdora. Si tu una contemporània de freelance no guanyes la vida, no pots, has de tenir dos o tres feines com a mínim. Un senyor de rock o de jazz, insisteixo, més ben pagat o més mal pagat, però s'aixeca una pasteta i pot anar fent, i té una vidilla. Això nosaltres l'hem perdut absolutament i completament. No em voldria posar massa trista. No, i la política musical és evident, s'acaba fent més per la indústria i pels grans equipaments com l'Auditori, el Liceu i el Palau, i que no per la realitat que necessitaríem per consumir de manera natural i fàcil i agradable cultura en general i música en particular. I per acabar, una anècdota tristeta, la primera vegada que vaig anar era un director general de música, que tenia jo 24 o 25 anys, i em va dir, quanta gent ve als teus concerts? I li vaig dir, no, si comencem així no anem enlloc, eh? Clar, però és que això fa 40 i pic l'any ja. I llavors diu, quin cansament. Bueno, sí. No. La dosi de realitat sempre ens ajuda. Escolteu, jo crec que hi hauria moltes coses a dir-nos entre nosaltres, però si us sembla, anem als tres blocs i veiem si després ens repliquem. Aquest segon bloc m'agradaria sobretot que parléssiu la compositora i els compositors. És a dir, com us posicioneu com a escriptors i escriptores de música o com a creadors i creadores de música davant dels vostres compromisos polítics o al revés. Allora, iniziamo a parlare del secondo tema, diciamo, che sarebbe l'impegno politico del creatore, del compositore. Adesso non si parla tanto del gestore culturale, come di come lei, in questo caso come artista, si definisce politicamente attraverso la sua musica, o se questo impegno politico è nella creazione o si sviluppa poi dopo la creazione. Grazie per questa domanda e anche grazie per tutti gli interventi di prima, molto interessanti, sono riuscito a seguire e a capire molti spunti davvero interessanti, grazie. E io penso che il creatore, diciamo il compositore, non debba essere impegnato politicamente, o per meglio dire non debba far trasparire il proprio impegno politico nel momento in cui scrive.
perché i compositori innanzitutto devono essere o possono essere dei testimoni dal punto di vista politico, possono contribuire a raccontare come la situazione politica e sociale del proprio tempo influenza e in un certo senso caratterizza la sua attività compositiva, ma ho grande perplessità e scetticismo nei confronti di quei compositori che fanno vedere in maniera molto diretta un proprio impegno politico. Io infatti ho cercato sempre di tenere separati i due aspetti. La mia attività politica è un'attività politica, diciamo, di cittadino, esattamente come se io fossi un qualsiasi altra tipologia di lavoratore, un ingegnere, un architetto, un professore, un operaio. Io mi impegno in politica perché credo che sia importante che tutti i cittadini si occupino attivamente di politica. Poi l'attività invece compositiva è un'altra cosa. È una cosa in cui la dimensione sociale e politica inevitabilmente si riflette nel lavoro del compositore. Il compositore deve essere un testimone, in certi casi consapevole e responsabile del fatto che ciò che scrive ha inevitabilmente una conseguenza e un significato sociale e politico. Questo lo penso anche nella storia della musica. Ci sono stati tantissimi compositori nella storia che hanno esercitato questo ruolo di testimoni consapevoli del proprio tempo attraverso un modo di essere artisti che non necessariamente era impegnato politicamente, ma appunto era in grado di testimoniare in forma attiva, in forma responsabile, quelle che erano le tensioni dialettiche dal punto di vista politico e sociale del loro tempo. E voglio citare uno dei compositori che io amo di più, che è Giuseppe Verdi. Giuseppe Verdi non era un compositore impegnato politicamente, ma tuttavia in molti suoi lavori, in molte sue opere, penso a Nabucco, ma penso anche a Don Carlo, riflette e esplicita una capacità di essere testimone di quelle che erano le tensioni sociali e politiche che lui viveva nel suo tempo. E il lavoro compositivo in molti casi è fortemente influenzato dal contesto. Si vive. E io ho visto sì che è andata via la connessione per un momento. Stavo dicendo che appunto il compositore, ho visto che è andata via la connessione, riprendo il concetto che stavo dicendo, ossia che il compositore è fortemente influenzato dal contesto sociale e politico in cui lavora, ma non necessariamente questa influenza è evidente. È qui che il compositore deve fare una scelta, cioè se scegliere appunto se il contesto deve diventare una parte del suo lavoro e se lui deve testimoniare in maniera concreta appunto questa relazione. Per quanto riguarda il mio lavoro specifico, in alcuni casi ho proprio lavorato sul tema dell'essere testimone di una tensione sociale e politica del mio tempo. Ho scritto un'opera lirica, per esempio, su un fatto storico molto importante per la mia generazione, che è stato il rapimento e l'assassinio di Aldo Moro, che era un uomo politico molto importante del nostro paese, presidente della Democrazia Cristiana e per tanti anni presidente del Consiglio dei Ministri del nostro paese, che nel 1978 venne rapito e assassinato dai terroristi delle Brigate Rosse. E io ho scritto un'opera in cui ho raccontato questo fatto. Chiaramente non ho voluto dare un giudizio di carattere ideologico su questo tragico avvenimento, ma ho provato a rappresentarlo, a testimoniarlo, e credo che questa sia la vera funzione politica del compositore. Poi tutta l'attività invece che riguarda la scelta che uno può assumere o meno di impegnarsi in politica in maniera attiva, io spero che non influenzi l'attività compositiva e che anzi le cose rimangano ben separate. Infatti, per quanto riguarda la mia esperienza personale, che porto ad esempio, il mio lavoro durante il periodo in cui io sono stato e sono assessore alla cultura della città di Milano e sono politicamente attivo,
ho smesso di scrivere, non faccio più il compositore. Tornerò a scrivere quando finirà questo mio periodo politico nel 2021 e in cui allora tornerò pienamente al lavoro di musicista e compositore. Ma io credo veramente che quando uno si impegna attivamente in politica, la sua creatività e la sua attività artistica debba essere in qualche maniera sospesa, perché altrimenti i piani si mescolano e allora non si fa più dell'arte una proposta di testimonianza, ma diventa una sorta di dichiarazione di impegno. E nei confronti delle dichiarazioni di impegno io ho sempre grande scetticismo. El compositor testimoni, Itziar, la compositora què? Bueno, m'han agradat molt algunes de les perspectives que ha dit el Filippo i sobretot destaca que la responsabilitat política com a compositors o creadors hi ha part de decisió i hi ha una altra part que és simplement el fet de viure avui aquí ens afecta, no?, a l'hora de compondre. Per això, bueno, i també el tema de que el compositor per fi, bueno, se'ns tracta com un treballador més, vale? Que bueno, d'això ja es portava parlant des de Walter Benjamin, que ja fa uns anys. Vale, sobre... Tenia uns quants exemples. Sí, sobre la societat i la política que ens afecta, voldria parlar de... Bueno, espera, perdó, m'estic llegint. Sobre el context i la forma, que també ha parlat sobre això ell. El contingut moltes vegades, o sigui, podem decidir si hi ha un contingut polític o no, més explícit o menys, però això, o sigui, la manera en què funciona és en un context en concret. Vull dir, posaré un exemple d'una obra artística que probablement, o sigui, ha sigut molt sonada aquests anys, que és de la Velazco, no? Vale? Es diu Pederàstia. I aquesta obra era simplement posar la paraula pederàstia, però la manera en què ho feia, si ho feia, era amb hòsties sagrades. Vale? Això li va portar al Suprem. Vale. Què passa aquí? Si nosaltres utilitzem aquesta paraula descontextualitzada, perdó, allò no tindrà un sentit polític tampoc. Però el fet d'utilitzar aquesta forma, aquesta formalització, fa que tingui aquest valor polític. I per tant, crec que la manera en la que funciona això és la relació dialèctica entre el contingut i la forma, que d'això parlava l'Adorno, no? Com el Marc ens diu a classe. I bueno, vull dir que, per exemple, com a compositors actuals, a la forma d'escriure i també bueno, al resultat sonor que queda, o plàstic o el que sigui, també hi ha conceptes o hi ha... Bueno, la tecnologia en si també fa que això afecti a la nostra manera de compondre i inclús a les formes i als continguts, per exemple. No és casualitat que ara samplegem molts sons, que utilitzem la saturació, que composem per capes, que hi hagi molta fragmentació, que els events sonors tinguin una duració mínima, com els plànols del cinema, que fa uns anys duraven, no sé, 20 segons i ara que 3, un màxim. Això és la imatge del sistema econòmic i social que tenim. Al final, tot això es veu aquí. Ara, com a compositors o artistes,
podem decidir unes altres coses. I en aquest sentit, evidentment, jo parlaré de com treballo jo. I bueno, porto com un parell d'anys investigant aquí el com vull ser o com he de ser jo com a artista per estar també en pau amb els meus valors polítics i a mi mateixa. No? I em vaig adonar que simplement el posar un contingut a una obra determinada, parlar de política en una obra, pues, no sé, tampoc em deia massa. I em vaig adonar que la meva manera de treballar d'aquesta manera política és precisament en la meva relació al procés creatiu amb els intèrprets o amb l'equip de treball que tinc en aquest moment en aquest projecte. I per això, bueno, això m'ha portat a treballar d'una manera molt més col·laborativa i evidentment això porta, o sigui, és més difícil. El procés porta molt més temps, molta més cura també el saber comunicar, el ser molt generós també, no? Però bueno, veig que hòstia, que bueno, no sé quin serà el resultat sonor, no? De moment, per exemple, aquesta obra que estic fent, però jo estic molt més tranquil·la i m'agrada molt treballar, perquè a més no estic sola a l'estudi treballant. I estic compartint i bueno, és al final una manera de viure, no? I bueno, estic aquí, ja veurem què passa. Gràcies, Itziar. Per tant, sumem el compositor testimoni, la compositora que es planteja diferentment el procés creatiu, i tu, Eduard. No ho has definit encara. No, bueno, jo crec que bueno, la paraula i el futur, evidentment, la tenen compositores com la Itziar. Jo, si em permets, ja que el David s'ha posat la medalla de tenir una edat i tot això, i jo també estic a punt d'entrar en aquest test, i per tant, segurament poca cosa poder contribuir en les transformacions futures de la música, en la relació a la política. Sí que hi ha una cosa, ho deixo per després, però el que has mencionat dels elements sonors m'interessa molt, si se m'oblida, m'ho recordeu, perquè vull dir alguna cosa sobre això, perquè m'ha semblat brillant. Parteixo del que deia abans el David, i que també ho va comentar ahir en un moment, que és aquesta idea de que tot el que fem té una càrrega política implícita. El sol fet de parlar i de quines paraules esculls, evidentment, ja està determinat, doncs, per la teva visió de la vida i, en definitiva, de la política de la vida. I amb la música passa el mateix, és a dir, el llenguatge que triem, les maneres de treballar, doncs, parlava de maneres col·laboratives, però, en fi, mil maneres de procedir, de plasmar l'obra, d'estructurar-los del començament, un canvi anar fent més a favor de les emocions com van venint. Hi ha mil maneres d'enfocar les coses, que responen a una visió específica i política del compositor, com tot el que fem. Dit això, una cosa és que sempre hi hagi una càrrega política implícita en tot el que fem i que no podem evitar, i una cosa diferent és que l'objectiu d'allò que estiguis fent sigui polític, sigui explícitament política, que ho pot ser, però no té necessàriament per què ser. És a dir, la música que jo faig hi ha política inevitable, però el meu objectiu no és transformar o incidir políticament, que si tingués aquesta capacitat, doncs hagués intentat fer com el Filip, és a dir, buscar un lloc des d'on realment pogués incidir, perquè des de les meves obres segurament poc podria fer, encara que fos la meva intenció. I això per mi entronca molt també amb la diferència entre idea i ideologia. És a dir, les idees d'entrada que són abstractes poden esdevenir, quan estan, diguéssim, al servei d'uns objectius determinats i molt concrets, amb ideologia. I jo crec que en l'obra d'art aquesta distinció també hi és. És a dir, pots tenir uns objectius molt pràctics i en aquest sentit terrenals i absolutament admirables. Per exemple, doncs, que estem en Itàlia, doncs, el cas del Luigi Nono, que és absolutament fantàstic i admirable, com treballava, acostava la seva música
als treballadors, a les fàbriques, etc. I per tant, molt socialment compromès. I també pots tenir una visió on cerques, precisament en la música, en l'art, una transcendència, transcendir allò que és quotidi. És a dir, busques allò que la realitat del dia a dia no et donarà. Això també em fa pensar en un comentari que feies abans, abans de començar aquí, que deies, bueno, esclar, parlem d'aquestes coses, però al final, si tu no tens per menjar, si tu no tens per això, tot això passa a ser com poc necessari o poc transformador. Jo aquí també m'agradaria anar al tanto, és a dir, si finalment tendim només a lo pràctic i finalment posem l'art sempre al servei del pràctic i del terrenal, mai passarem d'aquí. I hem tingut, afortunadament, doncs, compositors i molts artistes que han passat molta gana i tot i així han buscat sempre la transcendència d'aquelles situacions pèssimes, vitals, que han viscut. No? És a dir, em sembla absolutament legítim, encara que estigui poc de moda, això sí, per paraules com transcendència, com espiritualitat, etc., que hi ha un art que potser no busca incidir, sinó precisament transcendir les situacions habituals del dia a dia. Per tant, les dues postures a mi em semblen absolutament correctes i entren dins d'aquesta llibertat del creador, que és el que jo sempre defenso a ultrança, de plasmar i treballar en la direcció que tu creguis i en la que tu et sentis còmode, amb tota l'honestedat de fer el que penses. Ara sí, en aquest element sonor que esmentava, a mi em sembla molt interessant perquè realment en aquesta política que fem sense donar-nos, que deia el David, realment el tipus de material i els tipus de procediments van absolutament en aquesta línia. Moltes vegades d'una manera inconscient. Per exemple, jo ara parlava d'això, de la biologia, com les idees portades al terreny molt terrenal, pràctic, de lo tangible, i en canvi les idees abans d'aquest pas, d'aquesta practicitat, més en l'esfera de l'abstracció, podem dir com les matemàtiques, que simplement busquen el seu desenvolupament abans de ser aplicades. No? L'exemple de la matemàtica pura per un costat, les enginyeries, de qualsevol mena, doncs, que apliquen aquestes idees a casos molt concrets, a resoldre específics. Doncs en aquesta tangibilitat va lligat per mi l'utilització dels samples que deies tu. És a dir, un dels elements que t'incorpora la tècnica dels samplers de sons reals és portar la tangibilitat d'objectes concrets cap a aquesta abstracció que és la música. Per tant, en aquest sentit, porta una càrrega. El mateix procediment porta ja una càrrega molt determinada en aquest sentit. Això mateix que deies de les capes, els bucles, que per mi és gairebé una mania, ja he fet més alguna xerrada una mica criticant el pensament del bucle que bàsicament jo associo també amb una certa renúncia a que les coses portin o tinguin una evolució en alguna direcció. És a dir, hi va molt lligat també el que deies en aquesta societat actual, les expectatives poques d'esperança que hi ha, i jo també ho lligo molt amb el bucle. I encara un altre exemple, aquest beat absolutament dominant de la música de discoteca o màquina, això que anul·la absolutament el que hi ha al darrere, jo ho associo molt amb una societat molt dòcil que acaba acceptant aquest element molt totalitari i on tots els matisos queden en un segon element. No n'he fet un estudi a fons, però realment jo crec que aquests elements i aquests procediments que tenim ara, i que a més tenen el perill que són absolutament fàcils de reproduir en qualsevol programa, és a dir, que abans parlàvem de l'accés, doncs això precisament ha guanyat un accés brutal entre la gent, doncs aquests procediments tenen realment, jo crec, una càrrega no només estètica, que si fos purament estètica, doncs arrai, per gustos els que tingui cadascú, sinó que tenen una càrrega política i social molt gran, com la fragmentació que també esmentaves i que segurament també té a veure amb la nostra minvant, la meva sobretot per edat, però la nostra minvant capacitat de retenir l'atenció, etc. Doncs el discurs fragmentari on hi ha impulsos, novetats contínues, tot això obeeix a tota una sèrie d'elements culturals, socials. Els reflecteixen però també els potencien i per això em sembla molt interessant aquesta
aquestes apreciacions que feies, perquè, perquè van realment al punt de procediments, de coses que normalment no s'analitzen des d'aquestes, s'analitzen només com, això, com a procediments tècnics, però no la, la, les implicacions socials i polítiques que realment tenen. Gràcies, Eduard. Anem a l'últim bloc. I us demanaré ara que intervingui el Filippo del Corno una altra vegada i els dos intèrprets i la pedagog, que és aquesta, aquest bloc de la hibridació i de la presa de decisions independents o no entre les músiques que tinguin càrrega política explícita i el suport públic en aquestes músiques que tenen càrrega política explícita. I m'agradaria introduir un element més, ja que l'Eduard parlava d'aquests projectes musicals amb impacte social, que és, avui tenen una legitimitat de suport públic a aquests projectes artístics amb impacte social. La pregunta que jo li feia abans de començar, i que deia això de dir, sembla que vulguem arreglar els problemes socials només fent projectes artístics amb impacte social, deixant de vegades de banda que altres polítiques públiques al costat de les polítiques culturals s'hi han de posar per poder arreglar aquestes qüestions. Per tant, la pregunta així més concreta seria això: és possible donar suport públic a creacions artístiques que col·lisionin aquesta legitimitat pública, o es dona suport públic en allò que d'alguna manera consola, tranquil·litza la consciència del legislador i de la ciutadania que finalment contribueix econòmicament en, en aquestes polítiques públiques? Allora, la domanda sarebbe proprio nella sua posizione di gestore culturale con tanti impegni, come si vive dal punto di vista della politica il dare l'aiuto a quelle politiche musicali, a quelle creazioni artistiche che tante volte criticano lo stesso potere, no? Allora, allora qual è la relazione che deve avere il politico nei confronti di questa critica sociale che tante volte emana dalla propria creazione artistica? Questa sarebbe una domanda, e l'altra sarebbe qual è il coordinamento, i rapporti che ci sono tra le politiche culturali e le politiche sociali in genere, no? E tante volte che si fanno progetti culturali che in certo senso quello che fanno è pulire un po' l'immagine della cittadinanza, così, ma che a volte forse nascondono altri problemi sociali. Se c'è una coordinazione tra queste politiche culturali e tutte quelle politiche sociali che nel suo caso passano nella città di Milano. Grazie, sono due bellissime domande e avrei bisogno di molto tempo per rispondere, ma proverò a essere il più possibile sintetico. In una società democratica la responsabilità della politica è quella di assicurare a tutti il diritto a esprimersi, e anzi si deve facilitare il più possibile il diritto all'espressione, perché soltanto esprimendosi le tensioni sociali possono emergere e venire poi affrontate dalla politica e magari risolte. Quando le tensioni sociali non vengono appunto espresse, ma rimangono, come si può dire, non comunicate, diventano allora molto pericolose per la salute della comunità. E quindi quello che la politica culturale deve fare è garantire sempre la massima libertà di espressione e anzi stimolare le voci che sono critiche nei confronti dell'espressione politica, diciamo del potere di quel momento, ad essere ancora più forti, ad essere ancora più visibili, perché così si crea una tensione dialettica che fa bene alla comunità. La comunità riesce a esprimersi, riesce a far emergere punti di vista che sono di contrasto, ma al tempo stesso diventano dialetticamente costruttivi.
Noi abbiamo per esempio una cosa in questo momento molto importante nella città di Milano, ovvero sia l'attenzione che stiamo mettendo a promuovere la realizzazione di opere di street art. Noi sappiamo che la street art è nata soprattutto in America come elemento di contestazione al potere, di contestazione all'amministrazione, all'idea, no? Del potere costituito. Ecco, noi abbiamo vissuto anche nella nostra città momenti di fortissima contrapposizione, per cui le opere di street art appunto hanno sempre espresso una forte critica al potere, e il potere allora cosa ha fatto? Ha provato a reprimerle, sbagliando, perché ne ha moltiplicato la presenza e soprattutto non ha creato nessuna possibilità di dialogo. Allora noi abbiamo sviluppato, e proprio in questo anno lo stiamo portando a termine, un programma invece di facilitazione per la street art, garantendo agli artisti che hanno voglia di esprimersi attraverso questo linguaggio una piena libertà di espressione, ma condividendo i luoghi in cui questa può agire. E per cui abbiamo scelto, selezionato dei muri, dei pezzi di città, anche molto importanti, dove però abbiamo costruito insieme alla comunità degli street artist dei progetti particolari, pensati apposta per quel luogo, anche per sviluppare un senso di cura e di attenzione agli spazi pubblici grazie alla presenza della street art. In nessun modo però abbiamo mai detto, abbiamo mai voluto dire agli street artist: voi non potete criticarci. Anzi, la presenza sui muri di messaggi che rivolgono una critica esplicita all'amministrazione, alla parte politica, secondo me aiutano, facilitano il dialogo quando appunto sono vissuti in un clima di reciproco rispetto. Per cui io rispetto le idee di chi vuole esprimere una critica sociale anche al modo in cui stiamo governando la città, ma se lo facciamo condividendo lo spazio, il luogo e il momento in cui questa critica emerge, allora questa critica diventa costruttiva, altrimenti diventa soltanto un fenomeno che da una parte è repressivo e dall'altra è puramente di protesta, non riesce a far diventare la protesta una proposta. Per quanto riguarda la seconda domanda invece, il rapporto è fortissimo. Io ho avuto la fortuna di collaborare con un bravissimo assessore alle politiche sociali, che oggi è deputato europeo, si chiama Pierfrancesco Maiorino. È stato un collega con cui ho lavorato molto bene, in maniera con una grandissima intesa. E abbiamo creduto che la cultura possa essere soprattutto una forma di riscatto sociale. Cioè, noi abbiamo sviluppato dei programmi e dei progetti che facessero diventare le forme di espressione artistica delle opportunità, soprattutto per i settori più disagiati della nostra comunità cittadina. E quindi chi soffre una situazione di disagio, chi si sente escluso dalla comunità per ragioni economiche o per ragioni di salute o per ragioni anche banalmente culturali per il luogo da cui proviene, noi abbiamo cercato di coinvolgerlo affinché potesse esprimersi attraverso i linguaggi dell'arte. In particolare c'è un programma che voglio citare che si chiama Riscatti. Ora, in italiano è un gioco di parole un po' difficile da spiegare, ma ci proverò. In italiano scattare è un verbo che si usa quando si fa una fotografia. Quindi io scatto una fotografia, e molto spesso le fotografie sono anche denominate scatti. Noi abbiamo voluto usare la parola invece riscatti, che significa la possibilità appunto di trasformare la propria condizione sociale in maniera positiva, perché abbiamo creato dei corsi di fotografia proprio per le categorie socialmente più disagiate. E quindi abbiamo permesso a tante ragazze e ragazzi che magari vivevano nelle periferie più disagiate della città o che avevano vissuto condizioni di particolare disagio, di imparare il linguaggio della fotografia, e abbiamo realizzato delle mostre e poi dei veri propri, cioè prima dei workshop e poi delle vere e proprie mostre con le fotografie
realizzate appunto da questi soggetti disagiati. In questa maniera abbiamo fatto sì che anche una forma attiva di espressione artistica divenga un elemento di riscatto sociale. Chiaramente abbiamo usato la fotografia perché fra tutti gli strumenti quello è più immediato e più facile, nel senso che ovviamente per diventare compositore ci vuole un training tecnico molto molto articolato, noi lo sappiamo, le strumentazioni diciamo sono complesse, mentre invece non dico per diventare fotografo, ma per essere in grado di fare una fotografia. C'è stato un attimo pure che si è perso proprio quando lei stava dicendo quello della fotografia, che non aveva bisogno di una preparazione tanto tecnica, tanto difficile. Allora si può riprendere da quel punto? Sì, e per cui abbiamo fatto in modo che molti fotografi professionisti, grandi fotografi, lavorassero con il comune per andare a fare dei corsi di formazione fotografica nelle situazioni più disagiate, e soprattutto le generazioni più giovani di questi luoghi di disagio iniziassero a esprimere il loro punto di vista attraverso la fotografia. E questo programma Riscatti sta andando avanti ormai da diversi anni, io l'ho creato nel 2014 insieme a Pierfrancesco Maiorino, l'assessore alle politiche sociali che citavo prima, è un esempio di come dal nostro punto di vista l'espressione artistica e la cultura può diventare uno straordinario strumento anche proprio di riscatto sociale. Però torniamo al punto che dicevo prima, cioè qual è la cosa importante e fondamentale? Garantire il diritto all'espressione. Se noi facciamo in modo che coloro che in un certo senso vivono un rapporto di difficoltà, di contrapposizione, di critica nei confronti della società, hanno degli strumenti per esprimere questo punto di vista e creiamo un dialogo, una relazione, ecco che questa critica non diventa più, non è solo protesta, ma diventa proposta. Spesso emerge un pensiero utile anche per chi sta governando per cambiare il proprio punto di vista ed entrare in maggiore sintonia con queste esigenze di chi è in difficoltà. Però dobbiamo permettere a chi è in difficoltà di avere degli strumenti di espressione e di fare in modo che la loro espressione possa essere il più possibile sincera, anche proprio quando vuole essere una critica nei confronti di chi governa. Moltes gràcies, un gust veure aquest canvi del punt de vista. Ja les últimes paraules, Maria i després David. No sé si vosaltres voleu fer alguna intervenció, els que ens acompanyeu aquí a la sala, abans de poder escoltar les obres de Filippo del Corno. No sé si hi ha alguna intervenció escrita, molt bé. Bé, us ho rumieu i ara, després de la Maria i en David, us passo el micròfon si us ve de gust. Maria. El que has dit abans i el que ha comentat Filippo del Corno amb això de que amb l'art ho volem canviar tot, evidentment que ho volem canviar tot, però és impossible canviar-ho tot des de l'art, no? I jo crec que això hi ha una consciència general. Suposo que cadascú fa el que pot, no? Des del seu punt de vista, i que aporta el que creu convenient i el que creu que pot ajudar, no? Com en aquest cas, per exemple, que explicava això de la fotografia. Clar, a mi això em porta molt a contradiccions. O sigui, ara mateix, sent alumna de l'ESMUC, jo també he anat formant, com tu has dit abans, de les contradiccions, no? Entre el que tu fas com a compositora i el que penses, i hauria d'estar junt, no? A mi m'ha passat moltíssim això, tant fent com de pedagoga, com tocant, com formant part d'una institució com l'ESMUC, que tot i ser una institució pública, tots els que hi hem pogut accedir tenim un bagatge, doncs, molt, molt instruït, no? Molt, ens ho hem pogut permetre. A casa nostra han considerat que era important que nosaltres féssim música i que s'ho podien permetre. Això ja està excloent a una gran part de la població, no? Tant de bo no fos així, en alguns països del món no és així,
però majoritàriament ens passa això, no? Arribem aquí, no? Jo des de la meva posició de que, tot i que a mi em costa pagar la matrícula d'ESMUC, que demano les beques, que el que sigui, sóc aquí. Vol dir que he estat uns anys podent-m'ho pagar tot, tinc un clarinet, cap problema. Des de la meva posició de burgesa, des d'aquest punt de vista, intento acostar-me a baix, no? Sobretot quan exerceixo de pedagoga, ja fa uns anys que treballo, i tot i que molts dels meus alumnes estan en una situació que no és de vulnerabilitat, perquè els hi passa el mateix que em passava a mi quan era petita, que els seus pares i les seves mares poden pagar l'accés en aquests estudis, sí que m'he trobat en alguns casos on jo puc almenys ajudar, donar una base, i el que he volgut fer en aquell moment és normalitzar la seva situació, perquè abans, Filippo, amb el primer bloc i ara també en el tercer bloc hem parlat de relació, primer entre la cultura i la població de carrer, per dir-ho d'una manera, i després entre la gent aquesta que ha de ser rescatada, que em sap greu que com a societat haguem de tenir una gent que hagi de ser rescatada, no? perquè aquí estem posant moltes barreres. Està clar que està fet, no podem canviar el sistema d'un dia per l'altre, per tant, entenc perfectament aquestes polítiques i estic molt a favor, eh? Però parlar de relació i no de comunió és una cosa que crec que hauríem de plantejar-nos com a societat, perquè la comunitat la teníem més abans que ara i l'hem anat perdent amb els segles, amb els estrats socials, amb les classes, no? I llavors volia posar com l'èmfasi en que les paraules que fem servir són importants i que a mi m'agrada parlar d'això, de comunitat, de comunió, que l'art i la cultura no només en puguem disfrutar tots, sinó que el fem tots, també d'alguna manera, no? No sigui només un lloc on podem veure una mica i després doncs, ja tornem a la nostra vida normal de proletariat i de persones que agafen el tren, no? Sí, i per altra banda, si em deixeu un moment, volia comentar que a mi em sembla molt curiós com una institució com l'Auditori, per exemple, i això passa en moltes altres institucions del país i d'Europa en general, si duen a terme dues pràctiques musicals completament diferents, com és la programació de l'Orquestra de Barcelona i Catalunya, l'OBC, que té un programa que no ha canviat en 20 anys, va canviar una mica durant un període de 3 o 4 anys, però analitzant-ho bé, els números són els que són, es continua programant el mateix. I una altra pràctica musical que és, per exemple, els nous sons de l'Auditori o els sampler sèries, que sempre estan apostant per una renovació almenys i estan donant la seva opinió política, no? Només el fet de programar-ho ja està dient alguna cosa, no? I em sembla curiós que un edifici que representa que és la mateixa pràctica musical però canvia l'estil, potser, per dir-ho d'alguna manera, jo ho veig com dues pràctiques musicals completament diferents que tenen un públic, o sigui, que està adreçat a un públic completament diferent i que potser ens hauríem de plantejar com quin discurs hi ha darrere d'aquestes programacions, perquè si tu mires una miqueta amb lupa no tenen gaire sentit, o sigui, no es compenetren gens. Unes estan endemitzant, estan fent endèmic aquesta obsessió que tenim per la programació de música, que a mi m'encanta, jo soc molt fan del segle XIX, però la fem descontextualitzada, com dir-ho, la gent que ve a veure, o que no som els estudiants de música, per dir-ho d'alguna manera, són gent que és el plan del cap de setmana, anar a fer el cafè a la Llanterna, anar a l'Auditori, o anar al Palau a fer el cafè, i et vesteixes, vas al Palau, no? Ara potser la gent ja no es vesteix tant, però és aquest el tema. I és com tot una mitologia que tenim, no? Al voltant de la música clàssica, i en canvi els que van a sempre les sèries doncs van a mirar a veure què tal, no? A veure què ha fet la Raquel García Tomás, a veure què ha fet, que per cert, la Raquel García Tomás, sí, estaria bé esmentar-ho, acaba de guanyar el Premi Nacional de què és? De música? De música. I bueno, i la felicitem molt. Estem molt contentes. Doncs res, em sembla curiós que una institució com l'Auditori tingui
punts de vista tan diferents des de la programació i des del discurs que hi ha darrere de tot això. Gràcies. Maria. David, tens l'última paraula. Sí, ara mateix seria lleig que jo digués alguna cosa de l'auditori. I per anar de precet, perquè ens estem trucant a sobre. A veure, primer, hi havia la, qui rep la subvenció. No? Penseu que les subvencions de cultura, jo crec que 5 euros o molt, està repartit com un 1% per creació i un 99% per indústria, patrimoni, agents articuladors i mandangues i mandangues. O sigui, la creació no, no, la subvenció no vol la creació. La subvenció a sobre, i per això l'auditori és com és, la subvenció va a resultats segons a retorns immediats. Subvenciones a la trinca i es nota. Subvenciones al tricicle i us veus. Subvenciones a focus i tens resultats perquè hi ha cartells posats i allà posa la mosqueta, departament de, amb el suport del departament de cultura. Clar, tu subvenciones a l'ETI en un quartet de cordi, és possible que potser no li toquin i si li toquen siguem 4 gats que ens hem escapat del sample series, però poca cosa bé. O sigui, transcendència d'aquesta subvenció no en té cap. Aleshores, clar, mentre les subvencions culturals o la política cultural estigui pensant més en què en trec que no què hi haig de posar, no en diguem allò. El riscato sociale que deia el Filippo. El riscato sociale cada vegada es fa més coses semblants, pots repartir instruments a la venezolana o al món de l'hospitalet, a l'EMCA i aquestes coses. Això és imparable, això cada vegada serà més així. Hi havia anys que donàvem pilotes de bàsquet i muntàvem camps de bàsquet. Jo crec que ara la tendència general hauria de ser repartir instruments i fem que la gent faci música. Així que m'anirà normal. No fa gaire, abans també potser de la pandèmia, però molt abans, apareixen aquests conceptes de la renda bàsica garantida. No? De rebre uns diners simplement per ser humà, rebre uns diners a final de mes que et cobreixin unes mínimes necessitats. Imagina't els compositors, o tu, que tinguéssim les bàsiques necessàries cobertes, que no hagués de matar-se a fer classes per aquí per allà de qualsevol manera, es dedicaria molt més a la creació i a la composició de manera molt més tranquil·la. I el problema més gros que jo trobo indignant és que diners per això sobra. La bola del món, hi ha diners suficients per pagar 3 o 4 vegades tot. Tot pagat 3 o 4 vegades, els diners estan allà, mal repartits de collons, però hi són. Aleshores, si no comencem a prendre mesures, no acabarem. I finalment, jo crec que d'alguna manera ha planat per aquí que si tens el caprici, o sigui, necessitat de vides o d'anar a un concert de contemporània, la llei de drets culturals. Mentre no tinguem endreçat què tenim dret i què els ciutadans, igual que la Constitució diu que tenim dret a un pis i tenim dret a treball i tenim dret a... O sigui, tenim drets culturals que se'ns passen per sobre, que no se'ns respecten, que moltes vegades no és qüestió d'oferta sinó de formació prèvia per tenir demanda personal. Jo vull veure això, jo vull anar allà, jo vull entrar aquí. Tot això, si no ho regulem i crec que amb una llei de drets culturals s'ho faríem, no ens en sortirem. Gràcies, David, per aquesta crida a la llei de drets culturals. Alguna intervenció des de les grades? Sí? Vinga, t'has d'aixecar per això, perquè... No... Sisplau. No. M'estan dient. Sense micro. Bé, doncs, res, primer de tot moltes gràcies per les intervencions. I ja que estem a les MUC, jo volia també veure si es pot preguntar quines polítiques s'estan fent des del lloc on surten els professionals de demà, no? Perquè estem dient que l'orquestra o les programacions estan potser molt aïllades de la societat i em preguntava també, doncs, des d'aquí com es pensa posar remei això, no?
un contexto que es un poco distinto porque yo soy brasileño, yo sé que ahora en el SMUC haciendo cosas y veo que problemas que existen aquí en una medida pequeña, ahí existen de una manera más extremada, que bueno, es normal, Latinoamérica es un caos, entonces es una cosa normal esta comparación. Y veo que muchas de estas cosas, como de que ha dicho Filippo y Eduard también, y bueno, Inge también, de la cuestión de como el acceso a la cultura, ahí se ve de una manera la cuestión de la ubicación y de precio y de estas cosas de acceso, se ven muy, muy claras, cosas que aquí por veces no se ven tan bien. Por ejemplo, una cosa que se hace bien ahí, al menos en Brasil, es que las cosas como orquestas y teatros tienen un subsidio del gobierno que es bastante alto. Entonces yo, por ejemplo, podría ver cosas como en São Paulo, que tiene una orquesta de nivel internacional, yo conseguía ver programas por el equivalente a 3 euros. Entonces, pero aún si la cuestión de la ubicación de donde estaba el teatro, que bueno, las ciudades en Brasil son como, son casi dos países en una misma ciudad. Entonces la cuestión de ubicación del teatro hacía con que era muy inaccesible a gran parte de la población, pero no solamente esto, que es algo que aquí han comentado también, que la programación de este teatro no resonaba con la gente, que con la mayor parte de la población. Quería ver que se ve esta frontera y esta desconexión de la programación de los teatros, como han dicho aquí, se ve ahí también, y hay extremos que son como, por ejemplo, yo conocí colegas que querían hacer la flauta mágica de Mozart, pero para una favela, y estaban, pero ellos no conocen una flauta, entonces, porque no tienen este contacto con la música clásica. Entonces, vamos a hacer como una pequeña caja con un pequeño altavoz, como si eso fuera la flauta mágica. Y la cuestión es, vale, entonces a este punto, ¿por qué tú no compones una ópera propia? Y hace algo, ¿sabes? Cosas que se ve que esta programación, que no quiero hablar mucho de esto para no dejar mi intervención muy larga, pero creo que hay un pequeño proyecto de poder, porque, por ejemplo, que tiene que ver Mozart con Brasil en una favela, en un, No son esta cuestión de traer la cultura para la gente, no es, ¿sabes? Hay un conundo que se dice que es cultura, y hay una cosa que está con la población que se dice que no es cultura, que está en un low brow de cultura. Entonces, cuando se dice, por veces se ve que corre el riesgo de, al intentar traer cultura para la gente, se imponen una cultura que está establecida, que no tiene que ver con esta gente. Entonces creo que, no sé, parte, y veo que aquí se han hablado de esto, que parte del esfuerzo es institucional y artístico simultáneamente, de intentar hacer con que las dos cosas, como lo que es la cultura y el esfuerzo que hacen las instituciones, las políticas que hacen las instituciones, estén en común acuerdo y no sean como, bueno, como lo que está. Sí, bueno, eso es. Muchas gracias. ¿Alguna más? Doncs faig una, si us sembla, faig en nom de l'escola la resposta al que comentaves. L'escola és una institució gran, tu ho coneixes perfectament, i el que sí que fa això, un any i mig o dos que estem transformant, és la manera segurament de fer les coses. És a dir, hem incrementat, i crec que hi ha molts testimonis, que hem incrementat molt la participació. Jo crec que es relaciona amb el que ell deia abans, no? És a dir, és molt diferent prendre les decisions de dalt a baix o prendre les decisions de baix a dalt, diguem-ne, no? Generant molts espais de participació que la GIRDE fa una estona. Fan lents els processos perquè posar d'acord, escoltar i caminar junts fa lents els processos, però sí que ajuden a que les decisions que prenguem les prenguem
junts i juntes i ens equivoquem o encertem junts o juntes. Per tant, en el sentit que deies, la participació ho hem imposat des de fa això, un any i mig o dos, tant una participació oberta a tothom com amb els col·lectius que representen col·lectius a l'escola. L'associació d'estudiants, la SAE, té una presència a la vida de l'escola molt gran, el col·lectiu feminista té una presència a la vida de l'escola també molt gran i són, a banda dels col·lectius institucionals, el col·lectiu de professorat, de repertoristes i acompanyants, de personal de l'administració i dels serveis i de tots els seus representants en els consells de direcció o el consell d'escola, a part d'això, aquests altres col·lectius estan tenint un paper de construcció d'una manera contemporània d'articular la presa de decisions a l'escola. Des d'aquest punt de vista, aquests col·lectius s'enxamplen com uns cercles i ens relacionem de manera... Bueno, hem fet la parada del Covid, també, lògicament, però ens hem començat a relacionar molt més estretament amb tot el nostre ecosistema. És a dir, ho deia abans la Maria fa una estona. És a dir, és cert que els estudiants i les estudiants que arribeu a l'Escola Superior de Música teniu un enorme bagatge a les escoles de música i als conservatoris del nostre país o en els centres d'educació musical d'arreu d'Europa o d'arreu del món. És a dir, és una formació inicial que en realitat no és una formació inicial i és una formació que té innegablement un viatge de classe. És a dir, no han arribat els violins de l'Hospitalet que citava el David, no han arribat a totes les escoles del país i per tant tenim molts nens i nenes que no tenen la capacitat de decidir i que per tant practicaran una música o una altra en funció de l'entorn en el qual han nascut o potser no en practicaran cap perquè pensaran que practicar la música és cosa d'uns altres que no són elles o no són ells. Per tant, hem iniciat aquesta relació amb l'ecosistema per estrènyer els vincles que facilitin a totes aquestes organitzacions del país a poder generar projectes com el que nosaltres mateixos a l'ESMUC generem amb escoles de primària en aquesta situació de vulnerabilitat. I en tercer lloc, per acabar d'emmarcar aquesta bueno, més que pregunta, aquest estat de la qüestió sobre què fem a l'escola en relació a la desigualtat, que segurament en el fons era la pregunta, o a la mirada a què fem per mirar-nos el món musical d'una altra manera. Doncs això també té a veure amb una nova estructura de centres. És a dir, de fet, des de finals de juliol que estem avançant en estructurar l'organització de l'ESMUC d'una manera que pugui respondre millor a les exigències que té l'escola, que són unes exigències de docència, evidentment, però que també són unes exigències de recerca i que també són unes exigències de posar dempeus projectes artístics. Sense aquestes tres potes, la vida de l'estudiant queda mancada. I per tant, aquesta nova estructura que l'ha aprovat el patronat el 28 de juliol, el que fa és ajudar-nos a que en un període breu puguem articular la pròpia vida educativa de l'escola en termes de creació, en termes d'interpretació, en termes de patrimoni, en termes d'indústria i en termes de comunitat, perquè són aquestes cinc parts de l'estrella les que ens han d'orientar quines són les polítiques internes en aquest lloc. I un últim apunt, que és que l'escola no havia tingut mai beques d'equitat i justament ara comença a tenir-ne. Que és cert que quan arribeu aquí ja no és aquesta la necessitat, però sí que és cert que hi ha molts estudiants i moltes estudiants que tenen dificultats, malgrat sigui un preu públic, malgrat el Departament d'Educació hagi aconseguit baixar els preus públics de l'ESMUC igual que les universitats catalanes, aquest 30%, malgrat això es van aprovar també unes beques d'equitat perquè els estudiants amb dificultats ho poguessin fer. Aquest és el camí que hem emprès. Sembla una pregunta tampoc per poder explicar, però t'agraeixo que ens donis aquesta oportunitat. I ara sí,
Passem a la música, si us sembla. El David Albet dirigeix un conjunt instrumental de l'escola amb la Maria Salat de clarinetista, no sé la resta d'intèrprets. Mil gràcies a la Itzia, mil gràcies a l'Eduard. Filippo, mil gràcies per ajudar-nos a reflexionar. Espero que puguis escoltar ara la interpretació. I Marc, també mil gràcies per ajudar-nos a fer fàcils les traduccions. Com no, tot l'equip tècnic, un agraïment sincer per haver fet possible aquesta complexitat. I ara sí, anem a la música de Filippo del Corno, que són tres obres: L'uomo armato, Mancanza di soldi i Risvegliare. Com? Risvegliate. Gràcies.
Thank you.
el moviment, jo no veig. Thank you.
Thank you.
gràcies per haver-nos acabat també aquesta sessió. Gràcies al públic, mil gràcies als ponents, al traductor, a Filippo, mil gràcies per tot. Esperem que la música te haya parecido bien. Grazie, grazie, bellissima esecuzione, grazie davvero a tutti. Venga. Ciao.